La nostra història comença, o diria millor, el nostre conte comença com totes les històries o tots els contes que s'han explicat i s'explicaran, amb aquelles paraules màgiques que fan que parem atenció i que estiguem atents i disposats a escoltar. Hi havia una vegada. Doncs ara, escolteu aquesta història que és ben cert que fa molt de temps va passar en una terra molt, molt llunyana. Hi havia una vegada, fa molts i molts anys, dos pastors que es cuidaven d'un ramat d'ovelles molt i molt gran. Tots dos sols passaven els dies dalt de la muntanya en companyia a l'hivern del fred i a l'estiu de la calor. Tenien un gos, una barraca i molta i molta imaginació. I al vespre, vora el foc, recordaven històries que l'àvia els havia explicat després d'haver sopat i abans d'anar a trobar el son. Eren dos vailets trempats i eixerits que treballaven pels amos de la masia de Solavicenç, encara que es passaven tot l'any amunt i avall amb el ramat per les valls. És l'amo del tros. És aquest que està més esverat que un gafarró novell. Qui sou i a on aneu? Moure. Respon de pressa! Vaja, quin geni tan endiestrat. No cal que es posi així per tan poca cosa. La ràbia se l'emporta. Cuita! Respon! Qui sou? Som els vailets del mas de Sola Vicenç. I on és això? És molt senzill. Sap la creueta? Doncs vostè tira avall i gira a la dreta. Després va tirant i sap on l'any passat hi havia un polígon que feien obres? Doncs ara ja està acabat. Sí, però encara no l'han inaugurat, eh? No, això fins que no hi ha eleccions, això ja no... Sots de rocs escantallats! Què és que et burles de mi? Burlar-me de vos, jo! Això, feliç de vos que us podeu aturar en un hostal. Perquè nosaltres, sabeu, nosaltres encara no hem d'això... Sí, enteneu? Ja, entenc. Doncs no em sembla. Sí, home, és allò quan un encara no ha esmorzat, sabeu? Allò que hi ha aquí, que la gana... la gana empaita, eh? Això! Que la gana empaita! Eh? Ja, entenc, ja. No hi ha manera. Que durant aquell any tothom s'anés a empadronar al lloc on havia nascut. I això és el que havia de fer. Com tanta i tanta gent, el fuster de Natzaret, anar-se'n a Betlem, a inscriure's, doncs era del lloc d'on ell provenia. Josep, que aquest era el seu nom, era un home bo, i entre fustes i ribots no sabia que era ell el protagonista de la profecia. Vostra esclava, qui veieu? A Sant Jo i en obeir. Facis, o senyor en mi, tal com disposat a veu. Casualment ens l'hem trobat venint cap aquí, però s'ha hagut d'aturar en un hostal. Oi, Rovelló? Sí, és un que no convida i que fa embuts. I l'heu vist? I com és? És un bon mosso. I és més gros que no pas jo. Anava dalt d'un asa i és tartamut. L'asa! No! En Jeremia! Tartamut i tu! Sento que mon cor s'arbora en flames de sant amor i mon rostre s'acalora de benaurança i temor. Com quan primavera vella se dansa, ocells i flors, els uns amb sa cantarella, els altres amb sa dolor. No sé què em va passar pel cap, sabeu? Em veia sense bestiar, perdut, empobrit, anant a captar. No sé quin va ser el meu pensament, que un matí, al veure que el llop ja havia fet el robatori de cada dia, vaig exclamar, m'ha d'un cop de peu a terra!
Ah, m'hi voltaria! Per la pell d'aquest lladre de lloc! Encara no acabo de dir-ho, que un terratrèmol es fa amb els peus i surt, com si la terra l'escorpís de son entranya. Un ombra en forma d'home que en diu. Aquí tens la pell del llop. La teva ànima és meva. D'aquí un any just, en aquest mateix lloc, i aquesta mateixa hora. Que això? Sí? Vols dir que és mal de... que això? Això que tens? I t'ha agafat tot d'un cop. Vejam, ensenya-me el que sal. Isabeló, si no és molt demanar, ja hi podries pensar una mica amb aquest rabadà. Ai, sí, vols callar? Em faràs enrojolar, Lluquet? Però sí, no hi ha pas cap mal amb això que et demano. I és clar que no hi ha cap mal. És que com que això que em demanes, ja ho faig. Ai, sí, ja ho faig. Què vols dir? Que ja hi penses de tant en tant en mi? Rebenti la caldera a la una! A les dues! Has fet! Ja surt! Altre cop el cel triomfa, Satanàs, del teu engany. Fins d'entre les tenebres has de veure't humiliat, proclamant amb ta derrota que cap poder pot lluitar contra la força invencible del poder celestial. Tan romancera fa un any, quan et vaig portar la pell d'aquell llop que es menjava el bestiar del teu ramat. Ah, sí, ja recordo. Vull dir que vaig recordant. Era un llop així, amb potes, i amb un morro així de pam, i unes orelles llargues, i amb cuir tot, i amb ullals. Doncs si continua rumiant, recordaràs que tu vas dir que l'ànima... Sí, que és una cosa estranya. Oh, i no fa gens de fred, i tant de fred que feia fa un moment. Sembla una nit de primavera, i quin vent està que fa. Sí, és una cosa ben rara. Va, despertem els companys, que vagin a aquesta meravella. Jeremies, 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 què passa? Mireu, mireu. Música! No sé! Sí, música! No, mira! Sí, que l'ho has begut! Mireu! No!